del 8 a l'11, posa't en mode anime. Amb un canal pop-up especial que podràs veure a les plataformes digitals de l'X3. Com mola! Endavant! Anem a rescatar-los! Si no ho evitem, el món humà serà destruït. Ataca'l de cara! No podem abaixar la guàrdia! Gràcies per tot! A reveure! Som anime! Som X3!